Ara, com a conductora, vaig a dir que actualment com a conductora condueix 4 clubs, 2 a Sant Sadurní d'Anoia, 1 a Martorell i aquest de Ribes. I ara us diré la meva impressió, com és la conductora i com la més la coneixem. Jo us diré el que em sembli, eh? Però jo penso que la millor virtut de la Sílvia és que mai s'ha convertit en la protagonista de la tertúlia. Mai. Sempre deixa el protagonisme el deixa a l'obra que estem fent i a nosaltres les tertulianes. Nosaltres, jo almenys em sento molt protagonista, no? I aquesta manera de crear és de fer-ho, això es crea una dinàmica viva de diàleg i de polèmica i d'entesa entre nosaltres i fa que aspectes que a vegades a la novel·la no s'has vist amb aquesta polèmica floreixin. Jo personalment, que hi hagi algunes obres d'ella, si hagués de definir la manera d'escriure de la Sílvia, faria una cita de l'Albert Camus que deia: el que escriu amb claretat, els que escriuen amb claretat tenen lectors. Els que escriuen obscurament tenen comentaristes. És la història d'un jove abandonat per la mare d'una manera despietada i que necessita buscar les seves arrels en un moment donat. Necessita trobar sa mare malgrat tothom li diu que no ho faci perquè no li agradarà que trobarà. És la història d'en Josep, és del periple d'en Josep per Barcelona, en busca dels seus orígens i de tots els personatges que l'envolten. I sobretot el Gabriel. El Gabriel és un d'aquells personatges, això em passa sovint, que tens el projecte de novel·la, vas tirant endavant, però veus que necessites consolidar alguns aspectes. I per consolidar aquests aspectes ha d'haver algun personatge que vagi creant unes falques. El Gabriel va ser aquest personatge sorgit per anar creant unes falques que em permetien crear realment un fil que anés teixint amb més fluïdesa la història. Però a més és que el Gabriel va ser un personatge que es va anar creixent. Va anar creixent dins de la narració, perquè al principi només era el que feia servir pel que m'interessava en concret, però a poc a poc va anar agafant una personalitat pròpia, una manera de fer pròpia, i va anar agafant realment un protagonisme important dins d'aquest conjunt de persones que conformen la novel·la. I jo el que sí que volia preguntar és que tu, per exemple, parles molt de... l'ubiques molt al poble sec i parles de barraquisme, perquè el Gabriel viu a les barraques. Jo no sé si els que sou de Barcelona, jo no sé si us han dit les barraques de Can Valero. Doncs aquest senyor vivia a les barraques de Can Valero, amb figura que vivien allà, i jo dic que has hagut de consultar molt. Què has consultat per escriure d'aquest aspecte? M'he llegit també sobre els temes i últimament l'enviament, com aquestes dues obres, els incendis i el foc, en realitat, té molta importància. Trobem com ho continuo, no?, a les teves obres, que sempre apareix el foc. Per què és això? Per què significa per tu aquest element? Agost de 1940. El desperta la sensació de fred. Al seu voltant tot és verdor. Sent la ment atarbolida, l'ofec li obtura la gola. I el que és pitjor, comença a entendre tot dintre d'aquest ideal de neblina que l'encerta. Foc. Les llengües sinuoses de les flames llepen de tenebró. I de vora els llençols, apilonats de qualsevol manera, al vell mig de la vida. S'aixeca del jazz i avança cap a les pintures, la seva creació. A la tercera passa es desploma. La porta, he d'arribar a la porta. Però encara s'arrossega cap a la foguera per salvar la seva obra.
i en estirar un dels llençols la pintura de llista de la pira flamejant i cau damunt dels seus braços estès. El olor és intens, punyent, macerant. De terra estant, oeix el patibull de l'exterior. Cent veus, cent cops, cent pits, revisses, laments, fins que deixa de sentir.